Bon dia, nosaltres som Gaio Serrano, Carlos Sales Roger i Juan Pablo Londoño i som l'alumnat de quart d'ESO de l'IES Penyagolosa i vos anem a presentar el nostre treball que l'anomenem IBI, és el seu acrònim. És un hivernacle intel·ligent. Nosaltres, mentre estàvem en el temari de quart d'ESO de Tecnologia, de clínica analògica, vaig fer un exercici d'unos sinceros, com vosaltres sabeu, que consistia en un hivernacle intel·ligent que funcionava amb sensors de temperatura i humitat. Vam escollir aquest perquè ens pareixia el més complet i el que més ens podria ajudar a aprendre. Bueno, en primer lloc, m'agradaria recalcar que en aquesta maqueta també consta d'un model virtual que vam dissenyar mitjançant l'aplicació SketchUp, on vam poder previsualitzar tot el projecte, com anava a quedar, i inclús dur a terme alguns components com aquest poster que hem pogut imprimir més tard a la nostra impressora 3D. També, per exemple, la nostra porta o la nostra rejilla. I encara així, tota l'estructura també ha estat dissenyada en 3D, com podeu veure a aquest vídeo. I finalment, per a tindre més en compte el medi ambient, temes de reciclatge, etc., vam fer l'estructura primerament en fusta. Els mètodes que vam emplear van ser tallant els postes que ens va proporcionar l'institut amb serres angulars com aquesta o alguna serra de marqueteria, i finalment la ranura per als nostres plàstics translúcids i transparents amb una radial on vam poder fer aquest forat d'1 mil·límetre de grossor. I per últim, una part fonamental del projecte va ser la programació d'aquesta placa Arduino amb el còdec C++, on vam poder programar cada un dels elements per a dur a terme aquesta encesa de la bomba o aquesta encesa del nostre ventilador. Així dins, si us apropeu, podeu veure que tenim el nostre sensor de temperatura posat a les nostres plantes i el sensor de temperatura també el tenim per allà. La nostra pantalla LCD que ens mostra en tot moment la temperatura i la humitat, i l'últim pas va ser posar un circuit integrat, ja que a la nostra bomba no li arribava suficient potència i la vam multiplicar amb aquest circuit integrat que consta d'un transistor i una altra font d'alimentació, i així el nostre projecte està funcionant correctament. Per finalitzar, una de les parts més importants d'aquest projecte i de qualsevol pràctica a la vida real ha sigut la resolució de problemes, perquè sempre que fas un treball a la vida real no sempre quadra com la teoria i com ho tenies planejat primerament. Aleshores hem tingut una sèrie de problemes que hem tingut que resoldre en equip, com per exemple el disseny en 3D. Es va donar problemes a la nostra impressora i vam haver de canviar-la, o també la potència de l'ordenador no era la que nosaltres podíem haver desitjat. I per acabar, el més important a lo millor d'una pràctica en grup, que és el treball en grup, la paciència i la constància, de que encara que les coses no eixen bé, hem de continuar i aprendre a solucionar els problemes i a treballar-lo amb el nostre equip. I això és... Bueno, fins així la nostra explicació del nostre projecte, esperem que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Adéu.